vingut a expressar la nostra solidaritat i el nostre rebuig a aquesta política de persecució de manifestants i criminalització de la CGT que ha emprès la Conselleria d'Interior amb el conseller Felip Puig al cap. Considerem que tot això és, diguem-ne, forma part d'un guió, d'una continuïtat, d'un seguit d'accions que tenen el seu naixement a la Conselleria d'Interior i que segueixen una política de criminalització de tots aquells que ens afrontem a les retallades socials, a la reforma laboral o que simplement discrepem del sistema polític i de les reformes que s'estan duent a terme tant del govern espanyol com del govern de Generalitat. El que demanem és l'anul·lació de tot l'expedient, tant pel que fa a la Eva Sánchez com a la Laura Gómez. Considerem que tant la mesura de presó com de Laura com l'encausament de totes dues estan fora de context, no tenen sentit, neixen d'un altre estat policial que és un autèntic disbarat, d'unes peticions fiscals que són desmesurades, no? I considerem que el que ha de fer el jutjat és anul·lar aquest judici, anul·lar l'expedient i, evidentment, l'absolució tant de la companya Laura com de la companya Eva.